És el torn del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent. És el torn de la senyora Maria Sirvent. Bé, mafiosos que es passegen per les ciutats i pel territori com a veritables autoritats a les que no ha votat ningú. Mentides, suborns, estafes, corrupció, promeses incomplertes i instrumentalització de fundacions amb suposades finalitats solidàries. Obscurantisme, delictes socials, psicològics i ambientals. Prevaricació, tràfic d'influències, compra de voluntats, impunitat. En definitiva, l'essència del sistema capitalista i patriarcal. Socialitzem les pèrdues i, per tant, l'únic que fem és privatitzar els beneficis. La plataforma Castor ho té tot. És el cas paradigmàtic de les faraòniques infraestructures que no responen a l'interès general, però que són infraestructures que neixen de forma sistemàtica però també sistèmica arreu del territori per satisfer els interessos individuals de corruptes i de banquers. Una concessió sense necessitat de concurs ni concurrència pública, basada en la coneguda fórmula clau en mà, atorgada, no per casualitat, a l'empresa Escal UGS, presidida per Del Potro, un empresari que inclús va arribar a compartir càrrec amb el secretari general d'Indústria, Ignasi Nieto, i home de confiança del multimilionari canadenc Nick Goodman, que s'ha fet ric especulant amb els recursos naturals, amb els recursos de totes. Escal és una societat principalment participada per ACS, és a dir, la majoria d'accions les té ACS. L'empresa que apareix als famosos papers de l'extresorer del PP, Luis Bárcenas, com una de les fonts de finançament il·legal del Partit Popular. La societat de Florentino Pérez, president del Real Madrid. Però avui s'ha parlat molt de franquisme i aquesta societat també és la societat dels Albertos, nets d'Alberto Alcocer, alcalde de Madrid durant les dictadures de Primo de Rivera i de Franco. ACS també va subcontractar part del treball a l'empresa Obrascón Huarte Lain, presidida per l'exministre d'Hisenda franquista, grup empresarial que ha vist en els serveis públics una suculenta font d'ingressos i que no dubta en feminitzar la pobresa. La idea de l'empresa era entafonar a pressió 3.300 milions de metres cúbics de gas natural en un antic jaciment de petroli a més de 1.700 metres de profunditat sota el llit marí. Això sí, sense el preceptiu informe d'impacte ambiental i tampoc sense un informe de l'impacte sísmic que podria provocar aquesta injecció de gas. L'oposició i els advertiments, especialment dels moviments socials i de la plataforma en defensa de les terres del Sénia, van ser catalogades com pel mateix president de l'empresa, Del Potro, de falsedats i exageracions catastròfiques. Finalment, un miler de terratrèmols van sacsejar el territori i totes les poblacions adjacents a la plataforma marina. Avui, lluny de les falses promeses de dinamització econòmica i creació de centenars de llocs de treball realitzades per part de l'empresa constructora, el projecte Castor ens deixa una megaestructura en hibernació sense cap utilitat pública i amb un gran impacte ambiental i paisatgístic. Com ens recorda l'Observatori del Deute en la Globalització, la plataforma ens deixa desenes de persones imputades per prevaricació mediambiental i una indemnització per l'empresa absolutament desorbitada i que no té cap raó de ser. El projecte Castor ha estat possible amb la connivència dels governs del PP i del PSOE, dels seus ministres d'Indústria, d'Energia i de Turisme, i tot això, no se'ns oblidi, amb el suport del Banc Europeu d'Inversions. Lluny de depurar responsabilitats, el PSOE nomena la ministra Teresa Rivera, la que va donar llum verda a l'estafa del projecte Castor com a nova ministra de Canvi Climàtic. I, president, vaig acabant.
La plataforma Castor no és un cas aïllat, no és un error puntual, és una constant en un territori ple d'innecessàries infraestructures aparellades a desorbitades inversions públiques que van a càrrec de l'erari públic, és a dir, a càrrec de tots i de totes. Megainfraestructures privatitzades i tractades sota la lògica mercantil. Un model que no només és cosa del PSOE o del PP, sinó un model que ha pogut sobreviure també amb la connivència de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana. Ja n'hi ha prou de respondre als interessos de les elites extractives. Cal que posem per davant els interessos de la comunitat, els interessos d'unes quantes que s'enriqueixen a costa de la nostra misèria i de la nostra precarietat. Mentides, suborns, estafes, corrupció. La plataforma Castor. Gràcies, senyora Sirvent.